Completament a les fosques, amb una ampolla d'aigua, amb un forat i un punter làser. Podem veure com la llum viatja a través del raig d'aigua. Aquest ha sigut un dels experiments amb els quals l'espectacle Clowntific ha demostrat als nens i nenes que la llum té molts més secrets dels que ens pensem. Aquest ha estat l'espectacle inaugural del tercer congrés de recerca científica escolar, ResearchKids, de la URB. Dos pallassos científics han deixat bocabadats a nens i nenes amb experiments sobre la llum. Explicamos cómo podemos atrapar la luz dentro de un chorro de agua, que es el mismo principio que se utiliza en la fibra óptica para hacer llegar internet a nuestras casas. Explicamos también en qué consiste la reflexión, la refracción, porque algunas cosas se vuelven invisibles cuando están fuera o dentro del agua. Explicamos cómo podemos generar luz. Un espectacle tractat com una conferència d'un congrés científic professional. Abans d'això, els alumnes han recollit les seves acreditacions i després podran presentar els seus projectes que han elaborat a les escoles. També assistiran a tallers organitzats per la Rovira i Virgili. A l'edició de Tarragona han participat 215 alumnes i 8 escoles. El que pretenem és que sigui un congrés científic de debò, el que fan els científics professionals, perquè ells han fet una recerca també professional a l'aula. També trencar una mica el fet de que la ciència només la fan gent molt diferent o gent, no? No, la ciència la fa tot tipus de persones i aquí ho veuran, no? Estaran fent els tallers amb científics i científiques professionals. ResearchKids se celebra a 4 ciutats de Catalunya amb alumnes de 5è i 6è, amb un total de 110 centres. La iniciativa també serveix per treballar a primària projectes científics que després poden exposar en el marc dels 4 congressos.